NFL a sac, el teu podcast de futbol americà. And a handoff to Elliott, and he stutter steps to the right side with room to run. A block at midfield, Gurley takes off. How is that fast? You gotta go faster, faster. Throws into the end zone, it's intercepted by Ed Reed. He goes all the way, touchdown. Throw swings it right, and the pass nearly, it is intercepted by Seahorn. He's got it on the run, down the left sideline, touch it at the 10, 5, touchdown! Touchdown! Hola, molt bones Sackers, com esteu? Benvinguts a NFL a sac, el vostre podcast del sackerisme i l'amor. Més amor que Swift i Kelsey després de guanyar una Super Bowl. Avui, amb l'avinentesa que és el Dia Mundial de la Ràdio, últim programa de la temporada. Clausurarem, posarem punt i final a la nostra quarta temporada ja. Així que res, farem una mica de balanç de la Super Bowl, parlarem dels noms més destacats i posarem així punt i final en aquesta quarta temporada. Per analitzar, per parlar una mica de la Super Bowl, tinc aquí el meu company habitual, tinc amb mi l'Arnau Erta. Arnau, molt bones, què tal? Arnau, t'hem perdut? O estàs mutejat? O... Ah, vale, em sentiu ara? Ara. T'hi pensava que em quedava sol. Sí. No. Vale. Què tal? He anat a buscar... Bé. Havia anat a buscar la Taylor, que s'havia perdut. I les seves amiguetes, no? Bueno, perquè les seves amiguetes també, molt important. Sobretot les amiguetes. Doncs bé, molt bé. Preparat aquí per tancar una miqueta la temporada i fer balanç. I, bueno, la veritat és que quina forma d'acabar la temporada, eh? Ha estat una Super Bowl que realment ha valgut la pena, no? No ha estat la típica tostón, menys en el show de la mitja part, que sí que ha estat una mica miguinyogui, però el que és el partit, realment, partits d'aquests que creen afició, eh? Si vols, també parlarem una mica del Halftime Show, només mencionar què ens ha semblat i ja està, perquè tampoc no hem de perdre el temps aquí, eh? Aquí estem avui per repassar la Super Bowl LV-PALPALPAL o LV-PALITO-PALITO-PALITO, com l'hem batejat aquí abans d'entrar en directe. Bueno, amb ball inclòs, eh, Arnau? Hòstia, això sí que és acabar bé la temporada, eh? Doncs vinga, va, posem sintonia i ens posem a repassar algunes de les dades, noms, estadístiques, jugades més importants d'aquesta Super Bowl. Xerrem i posem a debat els temes més rellevants. Bueno, Arnau, no sé exactament per on començar, perquè podríem destacar uns quants noms. Si vols, comencem ja per les sobres, no? I així ens ho traiem de sobre, mai millor dit. Podríem començar per Taylor Swift, no? Que va tindre literalment el seu minut de glòria perquè va aparèixer 54 segons en pantalla durant tot el partit. Així que, i nosaltres, a Screenbox Lleida, la quedada que vam fer, magnífica, per cert, després també ho farem, entrarà a l'últim repàs, anàvem mencionant les vegades que anava apareixent, fins i tot diem de broma, xupito, perquè si haguéssim apostat un xarrup cada vegada que apareixia en pantalla, no haguéssim acabat, millor dit, el partit. Així que res, el seu minut de glòria per Taylor Swift i no sé si té que veure, segurament, gran part, l'audiència. Arnau, que ha sigut de rècord. 123,4 milions d'espectadors.
Sí, no, és evident que cada vegada, no, la Super Bowl és una miqueta més global, encara que potser aquí a Espanya tampoc ho notem molt, però bueno, jo avui, per exemple, ja ho he vist al Telenotícies Migdia, crec que era, de TV3, el qual m'ha sorprès, la veritat. I bueno, doncs destacar aquesta part, també suposo que una miqueta de culpa Taylor Swift també la té, perquè bueno, és una icona més global, potser, que l'esport del futbol americà, i la NFL també ho sap, i per això també li dona aquest minutet de glòria, perquè sap que li dona també la seva part d'audiència o de difusió, no? Llavors, bueno, doncs sí, un rècord. Jo crec que es anirà batint any a any, també per aquesta part que cada any tenim més globalitat d'aquest esport, lo qual és una alegria. Uh-huh. Sí, el que està clar és que ha tingut un impacte positiu, sens dubte, i bé, segurament ha tingut alguna cosa a veure en què aparegui en pantalla un minut, ni que sigui un minut, milers de persones hauran vist la Super Bowl per veure ni que sigui a la Taylor Swift en pantalla. Arnau, entrem ja una mica més en matèria. Així, en termes generals, també hem preguntat a les xarxes socials, vaticinar una mica aquesta Super Bowl amb una paraula. És complicat, amb una paraula, ho sé, però la gent ja diu la seva. Tu, Arnau, com descriuries o com definiries aquesta Super Bowl? Perquè té molts noms i ens podem centrar en molts factors, però algú o algun concepte hem de destacar. Home, jo crec que comencem per concepte més que noms propis. Jo crec que el que destaque més és, diguéssim, igualtat o, no sé, emoció. Algun d'aquest estil, no? Tensió, perquè va ser realment un partit que no es va decidir fins la pròrroga, no? I també doncs, aquesta pròrroga diferent dels play-offs és la primera vegada, almenys, que la veiem diria que de sempre en uns play-offs i en una Super Bowl, segur. I bueno, per mi es demostra que és bastant millor que l'altra opció, que és bastant caca. Però, bueno, això, si hagués de dir una paraula seria aquesta, no? Un partit realment amb molta tensió, que sí que potser li va costar una mica arrencar, no? La primera part. Semblava que aquella cosa no tirava, no? 0-0 el primer quart, després a la mitja part, si no recordo, 10-7. Llavors, com a que li va costar una miqueta arrencar, però quin final, eh? Quin final. Quan van entrar en calor els dos equips, realment un partidasso, eh? A partir de la meitat del tercer quart, crec recordar, que és quan va començar a agafar embranzida el partit. Sí que és veritat que hem de destacar el paper de les dues defenses, no? Crec que en termes generals d'aquesta Super Bowl hem vist a dues defenses molt ben entrenades, molt ben capacitades, que costen, no?, de batre. A veure, per mi, a part d'igualtat que has mencionat tu, Arnau, jo crec que, no sé, la definició que li podria ficar, és que no és amb una paraula, però falta de o sigui, faltava rematar. Els Niners, per mi, a la primera part ho tenien tot de cara per poder intentar rematar el partit o encaminar-lo, si més no. No crec que tinguessin suficients ni punts ni minuts com per rematar-lo, però sí encaminar-lo. I crec que a l'estancar-se al segon quart, tercer quart o inicis del tercer quart, crec que va fer que els Chiefs s'ho anessin creient i va ser quan van començar a remuntar i agafar confiança, i la resta és història. Anem a veure el que ens han dit per aquí a les xarxes socials. M'agrada molt la paraula inevitable, com va dir Thanos als Vengadores, al cine, és inevitable. Una altra paraula, dinastia,
també tenim dinastia, jo crec que ja podem confirmar que Mahomes, Andy Reid han format la nova dinastia, per això suposo que s'entén que siguin un equip odiat a dia d'avui. Benvinguts al club. I llavors aquí també havien dit Taylor Swift, si ho llegeixi ràpid, és una paraula. També està bé. Un guionet, sí que és un guionet. Clar, Taylor Swift. N'hi havia més que ens havia comentat aquí el... això, les tinc aquí. Val, mira, el Fermín ens deia, tot i que em ve una frase al cap, pronunciava històricament en els canvis de reinat, que crec que resumeix la temporada i el canvi de cicle, l'adeu de Bill Belichick i la consolidació dels Chiefs. Diu, el rei és mort, llarga vida al rei. També és molt vàlida. Llavors, mira, ens fa una proposta, Arnau, que no sé si la temporada vinent t'agradaria fer-la o no, però mira, ja en to humorístic, una última proposta per resumir aquesta Super Bowl i un possible títol per una nova secció de saquerisme seria NFL a Swift. No sé tu, però jo no ho veig malament. Podem pensar en alguna secció, no? Per allí més... algunes cosetes, no? D'aquestes de extrafutbolístiques, que en diríem. Exacte. Shake it off, eh? Sí. Exacte. Doncs bé, això són algunes de les coses que ens han dit per aquí a les xarxes socials. Bueno, Taylor Swift, òbviament que és el nom més repetit. Ja no sé si és per broma o perquè han agafat passió, de veritat. A veure, pels Niners, desgranem una mica. Kyle Shanahan, també et dona la sensació, Arnau, de que hagués pogut gestionar millor el partit? L'atac no era el mateix dels últims partits, així que no ho sé. No sé si ha quedat en dubte, clar, no tenim cap Niner ara mateix que ens ho pugui dir o ens pugui contrastar una mica les seves sensacions, però a tu et dona la impressió que Shanahan ha quedat una mica entredit, ja que ha perdut les dos Super Bowls que ha tingut la història de la NFL amb pròrroga i crec que n'ha perdut unes quantes. Doncs, home, jo crec que no ha quedat entredit perquè jo crec que, com has comentat tu, els 49ers han tingut la seva oportunitat. Jo crec que el problema ha estat errors, potser, no sé si de concentració o en moments claus que no han sabut transformar, no?, el seu avantatge, la seva avantatge. I en aquests Chiefs no els hi pots anar donant vides. O sigui, no els hi pots anar perdonant la vida i esperar acabar guanyant, perquè és el que passa. A Mahomes no li pots donar ni mig dit d'avantatge perquè és talent pur i dur. Llavors, jo no crec que Shanahan hagi quedat entredit. Un entrenador que ha arribat a dos Super Bowls en 4 anys, pues no pot quedar entredit. I, de fet, crec que el seu sistema encara és molt vàlid i ho demostra com ha ficat els Chiefs contra les cordes a la Super Bowl. Però, a partir d'aquí, jo crec que potser si li està començant a fer una mica bola el tema Super Bowl, o sigui, el tema arribar a la final, haurem de veure si en un futur aconsegueixen arribar a un altre. Clar, aquesta motxilla, ja no sé, a nivell psicològic, si ja pot ser, comença a pesar i pot ser, diguéssim, un hàndicap més a l'hora de guanyar la Super Bowl, que ja és suficientment complicat, però ara, a l'hora que tinguis que guanyar-la, doncs ja vens d'aquesta narrativa, no?, de no sap guanyar finals, de li remonten sempre. Doncs, bueno, has de sobrepassar encara una dificultat més. Jo crec que aquí és on està els problemes que pot afrontar a Shanahan de cara al futur, però evidentment jo crec que no et pots carregar un entrenador que ha arribat a dos Super Bowls en 4 anys. Jo crec que aquí és una miqueta saber trobar aquest punt, no? Ja. Bueno, és que, mira, el Fermín ens ho ha dit, eh? Shanahan ha desperdiciat un avantatge de 25 a la Super Bowl, crec que va ser, bueno, la mateixa 59. Final... Ah, sí, la 51 va ser... L'Atlanta i Patriots, claro, la que tu ben recordes. Sí, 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 sí. Llavors, 10 a la Super Bowl 54
i 10 a la 58. Per tant, ja ha anat desperdiciant almenys 10 punts o més. Dit això, en aquesta línia, creus tu que pot arribar a guanyar una final, una Super Bowl? Sí, o sea, jo crec que pot arribar a guanyar una Super Bowl perquè, clar, les Super Bowls, bueno, com pot ser tota la NFL, jo crec que depèn molt del rival que tens al davant. Llavors, jo crec que aquí és on pot treure avantatge a Shanahan, que puguin arribar a un altre Super Bowl després de perdre'n una. Sol ser difícil, ho sabem tots. Mira, 49ers, han tardat 3 anys, bueno, 4 anys, de fet, a tornar-hi. Mira com els Eagles aquest any van començar com una bala i tothom pensava que, bueno, que eren els màxims favorits per aquesta nacional i, en canvi, el primer partit de playoff cap a casa. Perdre una Super Bowl és molt dur i també hi ha contractes que es van complicant. Llavors, tornar a trobar aquesta situació d'un any per l'altre no és fàcil, i menys quan no tens un quarterback diferencial. Clar, una cosa és partir d'un Mahomes, inclús diria d'un Rodgers, encara que tampoc ni així ho van aconseguir. És més fàcil, Tom Brady sí que seria un altre exemple, sí que és més fàcil potser tornar a ser contender a l'any següent, perquè si tu el conserves, doncs ja tens molt guanyat en aquest atac. Però partint d'una conjunció de tants jugadors, de tant talent, aquests jugadors cada vegada cobren més i és molt difícil mantenir tant talent. I més recordem 49ers aquesta temporada, sobretot durant la temporada, ha invertit bastants rondes de draft en el típic all-in, no?, que se li diu, sobretot en defensa, Chase Young, Randy Gregory. Són rondes de draft d'aquest mateix any perquè ells han apostat per aquí i haurem de veure, doncs, ara com poden reestructurar una mica aquest equip. El bo és que Purdy encara li queden l'any que ve i un altre amb un contracte, és que ja no et diré barat, irrisori, vull dir, per 4 pipes. Llavors, és més fàcil de conservar, no? Però jo crec que aquí es complicarà a partir d'això, a partir de que Purdy tingui que renovar, que evidentment no renovarà per menys de 55 milions o més, perquè dintre 2 anys encara s'haurà inflat més el mercat de quarterbacks, i a veure com fas encabir McCaffrey, que també crec que en aquesta època ja haurà renovat, perquè ara McCaffrey la veritat és que té un cap hit bastant baix per lo que és. Bueno, ja ho sabem, els contractes a la NFL marquen molt. Llavors, ara ve la part difícil, que és tornar a construir per tornar a ser contenders. Mira, avui he estat dinant amb l'Àlex i hem comentat una mica el partit, que ens va semblar, etc. Bueno, evidentment, aquí, seguidors de Niners, agafeu-s'ho com vulgueu. Ja en parlarem, si cal, a l'estiu, fent prèvies o el que sigui, o de cara ja al setembre. Però, Purdy, no sé si estava prou capacitat com per portar el pes d'una Super Bowl i liderar aquest atac. 2, bueno, ja l'hem parlat, Shanahan, la incapacitat que hi ha hagut per gestionar el partit. I bueno, 3... Aquí també hem de parlar una miqueta que Spagnolo, o sea, Spagnolo és... Sí, sí, sí. Bueno, anava primer a analitzar els Niners, però sí, o sigui, és l'altra cara de la moneda, que aquí farem incidència especial. O sea, és un coordinador, bueno, ho hem vist en aquest mateix partit, que com s'adapta, o sea, com fa canvis a mig partit i s'adapta, perquè evidentment a la primera part, o sea, el primer quart... Chiefs té molta sort, perquè veies a 49ers realment avançant, tenint la fumble aquella, no, la primera possessió, i deies, està superant la defensa, i com és capaç el tio d'adaptar i de corregir tot això en partit? Jo és que això no he vist a ningú entrenador, a ningú coordinador, sobretot a nivell defensiu, que sigui capaç de fer això. És que em sembla brutal, Espanyol. Bueno, per això és el primer coordinador en guanyar
les tres Super Bowls, no? Quatre eren, no recordo ara mateix. Sí, crec que sí. Però és que em sembla brutal. Vull dir que Shanahan, sí, no s'ha pogut fer-ho, però és que quin coordinador tenia davant, també, eh? Això crec que s'ha de tenir en compte. Sí, sí, sí. Seguint amb els Niners, el punt número 3, que crec que m'ha decepcionat bastant, és l'atac en general. Tenint a tantes estrelles, tants ventalls, tantes armes, possibilitats, etc. Ho hem vist durant tota la temporada i per això doncs, ho anàvem mencionant. Té un equipàs, però no vam veure, crec que tu tampoc, Arnau, no vam veure aquesta capacitat de generar tant perill com s'esperava, perquè al final, amb l'atac que tenia o que té 49ers, esperàvem veure també altes puntuacions. Sí que llavors el tema defenses entra en acció, però hòstia, tens a McCaffrey, el fas córrer pel mig, no hi havia com diversitat de rutes. Sí que vam veure el tema de la trick play, etc, i molt guai, però crec que va estar com super desaprofitat. Kittle, fins al tercer quart, no va fer cap recepció. Hòstia, saps? És allò que dius, però com pot ser? O sigui, canvia, adapta, és la puta Super Bowl, has de treure tots els recursos que tinguis i com sigui. I sí, hòstia, no, això però em va decebre, o crec que és el que més pena em fa dels 49ers, perquè tenint l'atac que té, hòstia, esperava més, la veritat. Sí, però després, per contra, el receptor 3 i 4 de 49ers fan un partidàs. Sí, sí, no Jennings, crec que és. Jennings, el del pèl vermell, no? Sí, sí, Jennings fa un partidàs i el receptor 4, que ara mateix, no sé si és Connell o alguna cosa així, ara mateix no recordo, per ser sincer. Ara busco. També, déu-n'hi-do, el partit que fa per ser el quart receptor, vull dir, que no sé si van jugar una miqueta això, en plan, vale, m'estàs cobrint McCaffrey, m'estàs cobrint Divo Samuel, però doncs vaig... Hòstia, però evidentment... Estàs parlant d'un equip que té McCaffrey, sí. Juicy, sí. Kittle, Ayuk, Samuel, ja sí. Són 5. A veure, no, per mi és l'equip, o sigui, és el millor roster de la Lliga. Per mi és la millor plantilla de la Lliga. O sigui, sí, només cal que mires la quantitat de talent, perquè estem ara mirant l'atac, però la defensa també té una de talent increïble. O sigui, la línia defensiva, o sigui, que el tercer rusher és el puto Randy Gregory, tio. O sigui, que té a Bosa. A l'altre costat té a Chase Young, pick número 2 de fa 3 anys. Després tens a Randy Gregory, Armstead al mig. La línia ofensiva, evidentment, amb Trent Williams i demés, per mi, evidentment, ja no em fiquem a parlar de linebackers, tal, bueno, que potser tens uns cornerbacks, alguns una miqueta fluixos, que el safety faltava ufanga i els altres no eren, sempre hi ha lesions. Però per mi, bueno, té un forat molt gran, aquest equip, que és el kicker, però a part, i s'ha demostrat també en aquest partit, però sí, és un roster amb molt talent. I el que comentava abans, vam començar el partit i l'atac de Niners funcionava genial i tots dèiem, uah, estan cometent errors, perquè al final no acaben transformant, però déu-n'hi-do com ha començat. Però va arribar a Espanyolo i li va dir, vale, ja sé per on me vens. Va fer pim, pam, pum, pum, i l'altre es va quedar en blanc. Ja no va saber reajustar després dels ajustos d'Espanyolo. Jo crec que aquí és on està potser el problema de Shanahan. No va saber ajustar durant el partit, després de que Espanyolo li agafés la matrícula. Clar. Que és una mica, jo crec, el que va passar en aquesta segona part. Uh-huh. Sí, per aquí comenten també mal partit de Divo Samuel. És que vam veure tres o quatre jugades així bastant justetes i també esperàvem una mica més. És que dis-me un jugador de Niners que fes un bon partit. Jennings? Sí. Jennings, per mi, era, si guanyaven els 49ers, jo m'hagués agradat que hagués guanyat l'MVP, perquè a nivell de general... És que imagina't, el teu tercer receptor sigui el millor jugador d'un atac. És que ja t'ho està dient tot.
I si no, bueno, McCaffrey, perquè el poc que va poder fer pel mig, doncs mitjanament, mira, és el que anava també tirant una mica del carro, perquè en una carrera te fotia 5-6 yardes. Sí, sí, però Ayuk, Divo, Kittel... No. I després això... Gran fallo aquí. Hi ha un nom que podria resumir una mica la relació entre Niners i Chiefs, i és el receptor Richie James, que el 2020 estava amb 49ers, va perdre la Super Bowl, òbviament, contra els Chiefs, i aquest 2024 ha jugat per Chiefs i ha guanyat la Super Bowl. Mira com és la vida, que al cap de 4 anyets perds la Super Bowl i després la guanyes. Aquest cop sí que sí, bé, doncs. Sí, encertat bé. A veure, per acabar amb els Niners, potser. Bueno, no. El tema de l'Extra Time, el vols tractar? És que sí que hi ha hagut bastant rebombori, bastant debat, que si fas bé o malament d'agafar primer la pilota, perquè després doncs, tens més temps de reacció. Bueno, què et sembla tu, aquestes normes? Aquí... No, a veure, la norma a mi em sembla adequada. Jo crec que no ens podíem jugar una puta Super Bowl a una possessió. Llavors, a mi em sembla correcte jo crec que hauria de ser sempre, però bueno, com a mínim a playoffs, que tinguis l'opció de que els dos equips ataquin. Això em sembla correcte. A partir d'aquí, com comentaven, els Chiefs ja portaven temps planejant aquesta estratègia, no? D'actuació en el cas de que es donés pròrroga. I el problema que tenim és que, clar, no tenim casos. O sigui, ara ja, diguéssim, de la pròrroga de temporada regular, hi ha hagut tants casos que tothom sap que el bo és agafar tu la pilota i intentar anotar touchdown. I si no pots, doncs, bueno, fas el que pots, no? Però que aquesta ha de ser la teva opció de triar. Però, clar, no hi ha hagut tantes ocasions en què s'ha donat la situació d'ara, ja sigui amb Super Bowl o amb playoff. Llavors, no està tan provat. És més difícil discernir què és millor, agafar primer la pilota jo, jugar a la segona, perquè, clar, no està tan provat. Llavors, jo crec que criticar això és pecar una miqueta d'oportunista i de fer la... a veure-les venir, no? Diguéssim, ara que ja sé el que ha passat, doncs ja dic que això està bé i això està malament. Però l'elecció prèvia no em sembla fàcil. Sí, exacte. Primer, el més important és que els jugadors, que són professionals, sàpiguen les normes. Això per començar. Després ja podem parlar de si t'agrada primer o segon o el que sigui. Però, hòstia, bueno, en fi. Però jo entenc que la decisió de... la decisió d'atacar o de defensar o de més, no l'escolleix el jugador, no? O sigui, jo crec que això... És l'entrenador i sí, li comunica... Sí, suposo també per momentums. Per momentum sí, de l'equip sí. O per sensacions o el que sigui. Clar, pot variar. Sí, però suposo que entenc que és una decisió que la pren l'entrenador, vull dir, no els jugadors. Llavors, no sé, evidentment que els jugadors haurien de saber les normes, que és tan difícil, saps? Vull dir, tampoc és física quàntica, saps? Mira... el Samito ens pregunta, si juguéssiu el primer drive i feu touchdown, us jugaríeu una anotació de 2 punts? Sent la pròrroga, s'entén? Sí, però si fas això i falles, evidentment. Depèn del kicker. Depèn del kicker. Si és bo, no me la jugo de 2 i faig extra point. Aquí has de tenir en compte que com falles els 2 punts, l'altre només ha de fer touchdown. Però, claro, jugar-te-la 2 punts com a segon, és que és tenir-los molt grans. És tenir, o sigui, com a primer, déu-n'hi-do, però arribar allí i dir ara he notat jo i 2 punts... Això ho hagués fet Campbell. Sí, bueno, Campbell hagués fet tantes coses que, mare meva... Allò sí que és tenir-los grans, saps? Però...
Bueno, jo segurament no ho faré, la veritat. Jo tiraria, jo tiraria extra point i deixaria la meva defensa jugar, perquè clar, això significa que els altres t'han de fer touchdown i després t'han de fer dos punts. Vull dir que correcte, tens suficientes oportunitats a la teva defensa com per parar en alguna ocasió l'atac. Vinga, va, dels Chiefs. Pel nom més important, que és, bueno, no és espanyol, però és Patrick Mahomes. MVP de la Super Bowl, 34 passades completades, 333 yardes, 2 touchdowns. Bueno, s'ha confirmat ja... No, sens dubte. No. Ja es veu, és que, a veure, fins que no arrenquen a la segona part, els Chiefs feien o donaven la imatge de la resta de temporada que han tingut, no? Una mica de... En atac ves, no acaba de sortir les coses. És més, tant d'uns dels altres van haver moltíssims pans i els special teams van ser molt importants en molts casos perquè la van col·locar a dintre de la yarda 5. Per tant, aquí sí que, bueno, punt a favor també dels special teams. I en respecte a Mahomes, bueno, confirmem la dinastia, que és un jugador superelit, ja no teníem dubtes, però va saber lidiar amb la pressió. Sí que havia mencionat que anava més tranquil en algunes ocasions. Llavors, bueno, creus tu que aconseguirà més Super Bowls que Tom Brady? Que Tom Brady? Mahomes, jo crec que sí. Aquí un veig més difícil és amb Reed, que també ja té una edat. Tema salut, bueno, en principi no té ningú problema ara, però bueno, una persona en plan morsa, pues sempre, evidentment, a certa edat té més problemes de salut. No sé fins a quin punt podrà seguir aguantant l'exigència que requereix una banqueta a la NFL. Mahomes aguantant fins als 7 anells, contemplant l'edat que ara, no ho descarto, evidentment. Li queda encara territori per recórrer, però veient que els quarterbacks ara mateix estan durant, bueno, Tom Brady, fins als 40 i pico, són moltes oportunitats, evidentment, durant aquests anys. Sí, sí. Per tant, bueno, jo apostar no apostaria en contra, la veritat. El que veig difícil és que vagin encadenant, però que durant els pròxims 15 anys guanyi 4, costaria apostar en contra, eh? Ja. Per cert, que havies comentat una mica el tema de la morsa Reed. Bueno, dos coses. Una, què hagués passat si l'empenta que va fer-li Kelsey a un home gran de la tercera edat, com és Andy Reed, ho hagués fet algun altre jugador? Què hagués passat? Bueno, a veure, jo crec que aquí hem de tenir en compte també el tipus de relació. Vull dir... jo, bueno, ell diu que el manté jove, eh? Vull dir... Sí, no, la situació, però, hòstia, van flipar del pal... No, a part, sí, era una situació vull... encara que crec que va provocar el fumble o alguna cosa similar i va ser arran d'aquesta jugada, d'una jugada així com polèmica, que no havia tingut participació Kelsey i que, bueno, es va com enfadar. Coses del directe, coses d'una Super Bowl, òbviament, s'entén, però, bueno, és que si hagués caigut al terra o s'hagués fet mal realment, Kelsey, home, vamos, sí, que sembla un adolescent de 18 anys, que va bastant revolucionar. Sí, no sé, jo la veritat no li dono tanta importància. Jo crec que aquí hi ha un factor que és la relació que poden tenir Andy Reid i Kelsey, que nosaltres, diguéssim, més personal, que la desconeixem. És a dir, pues, evidentment, jo amb una persona amb la que tinc molta confiança, pues, evidentment em comporto una forma i si no li tinc tanta, diferent. Doncs jo crec que tenen una confiança molt gran entre els dos, vull dir, ja porten molts anys
junts i moltes confidències, molts moments. Jo crec que tenen una confiança en que Kelce es veu suficient com per dirigir-se o com per fer-li això a l'entrenador. Segurament, si fos un altre entrenador i tingués un altre tipus de relació, no ho faria. No sé, jo, la veritat, no li trobo tanta transcendència. Mm-hmm. I l'altre, i també crec que interessant o important, Españolo, creus que, no sé quants anys li deuen quedar a Reed a la banqueta, però creus que, es mereix ser entrenador? El veus en algun altre lloc, Españolo, entrenant? O inclús pot esperar uns anyets fins que Reed li cedeixi el lloc? Home, jo crec que és Españolo per mereixer, per mi, vamos, s'ho mereix 100%. Una altra cosa és que parlem de on pugui tenir l'oportunitat. I també, clar, no sabem a nivell de head coach si seria el mateix. Evidentment, ja sabem, no seria el primer coordinador que és un coordinador molt bo perquè d'exes en ous en sap molt, però després quan arriba el tema més de gestió d'equip o bueno, allunyar-se una mica més de lo que és els jugadors, perquè com a head coach pues, tens diguéssim característiques diferents, pues, bueno, el Sant Louis Rams del 2009 al 2011 tampoc és que vinés especialment bé, que és l'únic moment en què va ser head coach. Doncs llavors tenim aquest dubte, no? Jo crec que com a coordinador és una bèstia verdíssima, però després com a head coach jo crec que segueixen una incògnita. L'única vegada que ho ha fet no li ha anat bé i en el cas de que Andy Reid es retirés i ell agafés les regnes de Kansas City, crec que la importància seria en el coordinador ofensiu. O sigui, seria qui agafes per substituir el que realment fa Andy Reid, que és la part ofensiva. Perquè la part defensiva crec que seguiria rendint igual, però la diferència seria si l'atac seguiria sent igual de bo. Llavors, ja et dic, per mi, Españolo com a coordinador és que és... No sé si... dels millors, podria ser dels millors coordinadors defensius com a coordinadors defensius. Ja no em fico en Belichick perquè Belichick era head coach, tot i que, evidentment, de caire defensiu i altres entrenadors pues, que també han set de caire defensiu, però com a coordinador únicament, jo podria dir que és dels millors de la història. Doncs sí. Jo, a mi no em faria res, tindre el de coordinador defensiu. Crec que a hores d'ara és l'entrenador o coordinador, més ben dit, més cotitzat de tota la Lliga. I no sé jo com està el seu contracte, això ho desconec, però en cas de que hagi de sortir o això, no li faltarà... Bueno, jo crec que les 31 franquícies restants haurien de, almenys, trucar-lo i, bueno, una mica barallar l'assumpte, no? Perquè és un gran coordinador i ho hem vist. Mira, el Jordi ens havia dit aquí, dos defenses seves de tercer down li donen la Super Bowl. Va ser brutal i inclús les cobertures que va realitzar en els seus defensive backs, que tant, crec que era, sí, bueno, dels Niners potser era un pèl més fluixa, però en tot cas molt ben cobert, molt ben gestionat, molt ben llegit, bueno, excel·lent, excel·lent. Jo crec que aquí hauria de ser un premi a part, no? Hauria de tindre un especial. Però és curiós com no se'l té en compte com a candidat. O sigui, no ha sonat. O sigui, ha sonat abans Dan Quinn, que era defensive coordinator dels Dallas Cowboys, o inclús altres defensive coordinators,
I Espanyol, no sé, potser és una mica l'efecte Mahomes o l'efecte Kansas City, perquè, bueno, també va passar fins l'any passat, no?, que Washington va voler contractar-lo, però no com a head coach, sinó com a assistant to head coach, que és una miqueta més que offensive coordinator, feta la llei, feta la trampa. Ja sabeu que si només tens dret a prendre-li un entrenador a un altre equip de la Lliga, si és perquè l'ascendeixes a una posició superior. Doncs bé, ja va passar, ara em recordaràs el nom, el que era el coordinador ofensiu fins aquest any de Kansas City, que ara mateix no me'n recordo. El coordinador? Ofensiu fins l'any passat de Kansas City, que, pues això, que va anar a Washington aquest any. Doncs bé, el que volia dir és que una miqueta això viene. No, Bienemi. Ah, bien. Que fins aquest any ha estat el coordinador ofensiu. Doncs una miqueta va passar el mateix amb... sembla que està passant una miqueta amb Espanyol, no? Bienemi tothom ho atribuïa, no, és que és perquè és negre, és que no sé què. Pues Espanyol és més blanc que la llet i el tio s'està cascant uns defensors que flipes, sobretot a playoffs. I ahí segueix, no sé si és perquè ell no vol o perquè no, però no, mai arriba a sonar com a candidat a altres posicions. Vull dir, no sé, en realitat és que em sobte que estigui passant això amb Espanyol, que ja va passar amb Bienemi. Sí. A veure, més cosetes, no sé si tenia aquí alguna cosa més apuntada. Bueno, sí, és una dada curiosa que els drets d'autor i de memòria els hi dec al Ramon Camí, seguidor, amic del programa, que també va estar present a la festa que vam fer a Screenbox Lleida. Em va dir que la jugada guanyadora va ser exactament la mateixa que la jugada guanyadora de l'any passat. Així que, bueno, aquí està la dada, però bueno, que de vegades no tiren de recurs i és una... No? Quan veus que una jugada està ben creada, ben dissenyada i que creus que pot encaixar, sense dubtar-ho. A més, vaig sentir que Mahomes l'havia anomenat com Tom i Jerry. Suposo que per la motion prèvia a l'snap i la cursa posterior. Què més? Fa falta algo de destacar o que ens haguem deixat tant d'un equip com de l'altre? Perquè, bueno, el més important ja ho hem dit. Ah, bueno, Taylor Swift. O les seves amigues. No, però, bueno, no, potser... Jo pregunto. Podem despotricar una mica del Halftime Show, una basura increïble, que només es va... No puc dir salvar, però sí que, bueno, va tenir un moment que va pujar una miqueta al nivell, que va ser l'última cançó. Quan va sortir patinant. Fa, ni això, no. La cançó, quan va sortir amb Ludcrasis, l'última cançó, la típica de Yeah, les altres cançons, en plan, mira que té, bueno, tampoc ni té tantes, però té algunes cançons que realment, no sé, que han set bastant hits, i tot, o sigui, el 90% del Halftime Show, jo estava en plan, però aquesta cançó, doncs l'acaba de treure de la butxaca, l'actuació basuríssima, bueno, realment estic esperant l'any que ve, si no és Taylor Swift, no sé què estem fent amb la nostra vida. Bueno, l'any que ve l'audiència segur, que seria ja de... Bueno, que si tornin a arribar a la Super Bowl, ja seria de traca. Això no ho sé, però què estàs fent? Senyor NFL, senyor Godel, què esperes? Aquest any ja s'ha tapat una miqueta amb els pixats al ventre, però l'any que ve ha de ser Taylor Swift, sí o sí. Entre Godel i Apple Music, que suposo que són els encarregats de, bueno, de gestionar el tema. Punt número 1. Va començar el show i crec que tot el show, pràcticament, no s'escoltava bé la seva veu. No sé si era pel micro de diadema, que no estava ben equalitzat, etc. Però, hòstia, un show de la Super Bowl no ha de passar això.
no ha de passar això. Més enllà de la merda de repertori, que hagués pogut tocar algun altre que era més comercial, perquè ens entenguem, el millor potser de la Super Bowl, l'aparició d'aquell amb el pèl afro que semblava el Kaepernick, però que era l'actor aquell de Fast and Furious. Ah, pensava que no seria l'actor secundari o Bob. Bueno, també, una mica dels dos. I també va sortir el de Tour de Fogu, no? Esclavat. Sí. Llavors, entre els uns i els altres, doncs mira, van intentar salvar la segona meitat del show. I veure el patinar, doncs mira, balla bé el cabron, eh? Vull dir, les coses com siguin. Té una mica de flow, té estil, però gens espectacular. Molt. Faltava per mi molt foc d'artifici, faltava molta, no? Molta escenificació colossal. Sí, l'escenari. Porta molts anys que... A veure, que no sé si és cosa de la NFL, això també, eh? Per malmetre la gespa o el que sigui. Inclús el de l'any passat, amb The Weeknd, l'escenari, bueno, tenia el seu què. El d'aquest any... L'any passat no era The Weeknd. L'any passat era 50 Cent i Snoop Dogg i... Perdona, aquell va ser brutal. Aquell va ser brutal. I un escenari que dius, bueno, este és... té lo seu. Sí, sí, sí. I The Weeknd també té lo seu. I ja no et dic Katy, o sigui, hem passat de puta Katy Perry damunt d'un puto Katy Perry, allò va ser espectacular. A una puta merda que sol té unes pantalles al terra i ja està. Perquè, sí. Allò és Operació Triunfo, eh? Tal qual, literal. I van demanar, van trucar, van dir, oye, nos lo dejas un finde després del... Sí, és pa la Super Bowl, eh? És pa la Super Bowl. Lo limpiamos y te lo devolvemos como nuevo, eh? I ja veritat, està. Sí que dona una sensació d'austeritat. Low cost total. I aquest any no ens gastem gaire. Estan estalviant per l'any que ve portar la Taylor Swift, que allò sí que serà pasta gansa. Mm. I van dir al tio aquest, va, quatre xavos i per complir l'expedient i pa'lante. Sí, sí, tal qual. I diem, bueno, l'únic o de lo poc que podria destacar també del Halftime Show, l'acròbat aquell que anava botant pels aires, anava saltant pels aires d'un, no sé, d'un lloc a l'altre, que semblava un gripau, de lo poc que, mira... No sé, però quin sentit tenia, jo? És a dir, perquè era en plan... No sé, volien ser el Cirque du Soleil, potser, podria ser. No sé, jo m'imagino l'Usher ahí. Nos falta algo. Metemos un tío saltando por detrás. Sí, sí. Volem algo que cobreixi, no?, la part superior de la pantalla. Bueno, doncs fots un tio que vagi d'un costat a l'altre, fem vots i ja ho. Sí, sí. Bueno, veus? Sí, que té raó el Broncos dels Broncos, que amb Taylor Swift a la Super Bowl deixaria la part esportiva a l'ombra. Però bueno, a l'NFL això... Possible. Bueno, sí, si genera pasta, algú del... És igual, sigui per la Taylor, sigui pel partit, pagues. Pues en lloc de valdre 6.000 dòlars, te'n valdran 12.000 i ja està, és millor. Sí. És a dir, això no crec que sigui un problema per amb ells, més aviat al revés. Home, el que sí que podríem comentar és els NFL Honors, perquè jo crec que hi ha hagut una miqueta de salseo, no? Jo crec que el jugador ofensiu de l'any, crec que no hi ha discussió. El millor jugador ofensiu, no quarterback, McCaffrey. Vull dir, aquí no es pot dir res. El defensiu, bueno, podem parlar-ho més, no? Hi havia bastanta discussió, que si Garrett, que si TJ Watt, que si Parsons, que si Bossa, i al final va sortir per Garrett, no? Jo aquí potser el que destacaria és una cosa que nosaltres ja vam parlar, que és la diferència entre... Tots eren apressadors, no? Edge rushers. Sí. I en canvi hi havia pues, un cornerback, un cantoner, que s'havia cascat 6 pick 6 i no acaba ni entre els 3 primers. S'està tornant, aquest jugador defensiu de l'any s'està tornant com un MVP, no? Que és només el premi al millor edge rusher. El que faci més sacs o el que... Sí, deixes fora a la resta de la defensa, perquè no sé jo... A veure, ja podem discutir si guanya o no, però hosti, que no estigui entre els millors un tio que es casque 6 pick-sixos i no sé si 2 o 3 intercepcions més. No sé, bueno, què vols que... És que em dóna la sensació de que s'està desvirtuant una mica tot això dels premis, que al final
Pues és com... No sé si com els Oscars, però qualsevol entrega de premis, doncs, no sé, hi ha finalistes que també s'ho mereixen i que hi ha altres que no han entrat a la nominació però que també s'ho mereixen, m'entens? Llavors és com una mica complicat parlar de... És... Sí, merescudíssim, sí, és obvi, sí. Perquè ha fet bon paper. Però sí que és veritat que, per exemple, al cornerback dels Cowboys, per què no, li hagués donat un reconeixement? Perquè és, ei, ja no et dic... és complicadíssim fer intercepcions i liderar la Lliga. No sé quantes n'ha fet. Es que va fer intercepcions crec que 8 ara, però 6 d'aquestes intercepcions han set touchdowns. O sigui, que ha fet 6 touchdowns, el tio. O sigui, que ha notat més que receptors de Patriots? Sí. Bueno, i que bastants altres equips també, eh? Exactament. Però per això dic, ja no em fico en si Miles Garrett, TJ Watt, Micah Parsons, Bosa, bueno, perquè és el que dius tu, no? Que si un millor, que si l'altre, bueno, allí pot haver-hi més discussió. I ja no et dic que l'hagi de guanyar el Kerner, però, hosti, és que no el contemplem ni en el top 3, pues, què ha de fer un cornerback? Ha de fer-se 15 intercepcions i 13 sacs per a que, en plan amb blitz, per a que el contemplin. No sé, crec que s'està pues això, perdent una mica aquesta essència i centrant-se com un MVP, pues, que és només quarterbacks, un MVP pues, només de edge rushers, no? I bueno, després quedaria el tema MVP, no? Que, bueno, que hi ha els detractors i promotors de Lamar Jackson, no? Bueno, quasi unànime un altre cop running back, vull dir quarterback. Que cabron, eh? Però... No sé si ho has fet expressament, però t'ha quedat molt bé. Però després arriba el playoff i sí, pot ser tot l'MVP que vulguis, però has de ser una màquina passant a playoff per a poder tenir un resultat. Llavors, sí, temporada regular està molt bé, que corris, però a playoffs has de saber fer passades a nivell elite. I el que ha passat és que seran menjat amb patates per molt MVP que sigui. Bueno, i també no, crec recordar que, bueno, no sé, de 50 vots, 49 eren per Lamar i un per Josh Allen. Vull dir que va estar a un també de la majoria absoluta, bueno, de fer... De la unanimitat. Ah, unanimitat, sí, correcte. Exacte, com ja ho va fer quan li van donar el primer, però... Això, vull dir, a veure, el segon ha set Dak Prescott i el tercer ha set ja McCaffrey, vull dir, que realment McCaffrey, i McCaffrey, si malament no recordo, al final ha acabat acabant com a no gaire lluny, en plan, no sé si 20 punts o així, en plan, com a 5 o 6 de Dak Prescott i no gaire lluny també de Lamar Jackson. Això et demostra que hi ha rivalitat entre running backs. Sí. Últimes dades que llanço sobre aquesta Super Bowl. Els Chiefs amb Tyreek Hill, les quals ha estat 6 temporades, només ha guanyat una Super Bowl. Però des que ha marxat Tyreek Hill, que ja porten 2 temporades, han guanyat 2 Super Bowls. Bueno, és com... Sense ell és millor, sense ell és pitjor, no ho sé, però els hi feia falta. Això... És el que parlàvem abans amb 49ers, no? Que és molt difícil mantenir, sí. Sobretot quan ja estàs pagant el teu quarterback, mantenir tants jugadors elite. Has d'escollir. Els Chiefs van escollir i els hi va sortir bé. Doncs 49ers, dintre de poc, es trobaran amb la mateixa conjuntura i hauran d'escollir i el futur dirà si escolliran bé o escolliran malament. Però és el que passa a la NFL. És a dir, has de saber escollir els jugadors perquè amb els... que ara està cobrant 30 i pico milions, no? Tyreek Hill. Quants cornerbacks de 7 o 8 pots pagar amb 30 milions? Doncs pues igual et val la pena tenir un receptor rookie o un receptor més dolent i poder-te pagar una secundària sencera amb cara a lluny. Sí. Arnau, has vist el logotip ja de la Super Bowl 59 de l'any vinent, que se celebrarà a New Orleans? Doncs, sincer, no l'he vist encara. Val.
Doncs t'informo de que és el fons vermell, és a dir, el gran logo és de color vermell i amb unes guarnicions carnavalesques típiques de Nova Orleans, de color verd fluorescent. Si complim la teoria conspiranoica, que no s'ha complert aquest any, Chiefs confirmats contra Seahawks, potser? Jo ho deixo... Jo aquí veig, amb aquest color que em dius, jo no ho veig llavors, no ho he vist, llavors hauria de veure exactament el color aquest verdós, no? Dius que és? Sí, és un color verdós, però m'estirant cap al fluorescent. Verd fluorescent. No, verd aquell neó, saps? Verd neó... Com es diu ara? Els Seahawks. Verd dels Seahawks és... Llavors descartem Miami. Descartem Miami, sí, sí, no... Sí, no. Allò és aqua. Verd, verd fosforito. Sí. Bueno, aquest fosforito, un Rams també, no? D'una miqueta de groc així. Sí, de veure, de veure. Més que groc és verd. Llavors, en fi. Que el que tinc amb el draft, pillant el quarterback correcte, ho veig molt xungo. Sí. O Geno Smith tornant a fer un altre... Mira, Jetson Rogers. És que el verd aquest l'hauria... Sí, perquè de fet estan treballant en llançar nous equipacions, noves equipacions, els Jets. I pel que he pogut veure al seu tràiler, entre cometes, sí que el color verd crec que li estan donant una volta i l'estan posant una mica més... més clar del que estem acostumats a veure dels Jets. No és aquest podria tipus, ser. Tan apagat, però és un verd, com si fos de la nova era digital, perquè m'entenguis, ara potser m'he fumat un petardo d'ayahuasca, però perquè m'entenguis per on van els trets. Però sí, mira, Jets amb Rogers i després, qualsevol vermell de la Nacional, una altra vegada els Niners, per què no? Qui pot derrocar Mahomes? Hi ha poques opcions que puguin veure derrocant a Mahomes i Rodgers, sens dubte, seria una. Els Bills també, podrien, però ja porten unes quantes que segueixen. Falcons, Fermín, estem a tope, posant a Falcons, Falcons Jets a la Super Bowl. Estem en mode off-season, que tothom ha de guanyar. Sí. El que sí que queda clar, que podem confirmar que els guionistes de la NFL ja estan de preproducció de cara a la temporada vinent i ja estan escrivint el guió del que serà la propera temporada. Ja no va Orleans, exacte. Què més tenim per aquí, Arnau? No sé si estàs amb mi, se t'ha congelat la imatge. Sí, se t'ha congelat la imatge. Ho anirem deixant aquí perquè ja portem una horeta de programa. Així que, encarem aquesta recta final amb un seguit d'agraïments. En primer lloc, a Screenbox Lleida per deixar-nos fer per segon any consecutiu la festa de la Super Bowl a Terres Lleidatanes. Crec que tenint tanta oferta... Ara sí, Arnau, et tinc aquí. Ja començava a fer la ronda d'agraïments. Doncs això, el que deia. Gràcies a Screenbox Lleida per deixar-nos fer per segon any consecutiu aquesta festa de la Super Bowl. Tenim molts llocs arreu de Catalunya on es celebra la Super Bowl. A Barcelona, òbviament, n'està replè. I a Terres de Ponent hem cregut convenient tindre també el nostre lloc per no haver-nos de desplaçar amb cotxe fins a la ciutat Comdalt per viure la Super Bowl. Així que gràcies de tot cor a Screenbox Lleida. Gràcies també als assistents, òbviament, que van fer que aquesta festa fos una reunió familiar i d'amics. Nous amics, per cert, també, que els hi havia una forta abraçada. També, gràcies a RAC1 i a l'Albert Pedrol per
per invitar-nos a fer la prèvia de la Super Bowl. Espero que això sigui l'inici d'una gran amistat amb el Pedrol, que sí que el coneixem i que ja és amic del programa, com amb RAC1. També gràcies al Xavier Madrona i al Segre per fer-nos un article, dedicar-nos una pàgina sencera tant a la Super Bowl com a nosaltres, a la nostra història dels Sackers i de NFL a SAC. Així que gràcies de tot cor. I com no, també gràcies a vosaltres, Sackers, per fer-nos costat, per fer-nos confiança, per escoltar-nos o veient-nos cada setmana, aguantar-nos amb aquest accent i amb aquestes tonteries que portem des de Ponent no és fàcil. Així que gràcies de tot cor, que sou collonuts. I ara ja, Arnau, posem punt i final, descanseu una mica d'NFL, que ja, bueno, doncs, toca. Si més no, anirem mirant les notícies, perquè ja Trubisky l'han fet fora de Steelers. Steelers va molt a per Justin Fields, per tant, aquí ja comença els moviments interessants abans del draft i del mercat, així que, bueno, també està bé, saber-ho. Es comencen a moure les cosetes, bueno, ja sóc que la NFL mai dorm, vull dir que ja hi hauran cosetes, però bueno, ja anirem veient quan podem anar fent-vos una visiteta en el vostre època de descans NFL, que també és una mica necessari, perquè després de tanta intensitat sempre va bé doncs, poder desconnectar una mica, però tard o d'hora ens tindreu per aquí donant-vos la turra un altre cop amb Trubinskis, Truninskis, Josh Allens i la madre que lo parió. Exacte. La NFL no descansa, però sí que reposa, és a dir, va fent a marxes lentes, però, clar, aquí a Sackerisme les coses van seguint també. En breus tindrem ja els scouts dels companys de College a SAC, que també estan descansant després de la temporada intensa que han viscut, per encarar el draft, i en res també tindrem Dragons a SAC amb tota l'actualitat dels Barcelona Dragons. Així que Sackerisme tampoc no descansa, segueix fent feina d'amagatotis. Bueno, i una cosa a comentar, Barcelona Dragons presents també a la Super Bowl, que no hem comentat, el Super Defensive Coordinator, Steve Spagnuolo, ex-Barcelona Dragons, de l'època dels Old Dragons. Doncs sí. Doncs aquí queda, aquí queda dit que a canal de Sackerisme les coses no... Bueno, es pausen, però que no s'acabe. Arnau, un autèntic plaer, com sempre, ja estan aquí a la quarta temporada de NFL a SAC, i res, a descansar, a recargar piles, i ens veiem molt aviat aquí a NFL a SAC. Que vagi molt bé. Vinga, mengeu producte de la terra. Força, força de pagesia. Exacte. Tant si estàs a Lleida, Filadèlfia o bé a Roda de Ter, escolta NFL a SAC. Busca'ns a iBooks i Spotify. Ah, i no t'oblidis de seguir-nos a les xarxes socials. Ens trobaràs a Twitter i també a Instagram, @NFL a SAC.